Des de ben petites, a la meva germana, la infanta Sofia i a mi, els nostres pares ens han parlat de Girona i de Catalunya sempre amb veritable afecte. Gràcies a ells sabem moltes coses de la història i la cultura catalanes. Com a princesa de Girona, vull honrar la Fundació com es mereix i portar amb orgull el seu nom per tot Catalunya, per la resta d'Espanya i per tot el món. Per tal que tothom sàpiga que ocupar-se dels joves, de la seva formació, de que tinguin més oportunitats, és contribuir a tenir un futur millor per tots. Gràcies als que ens van donar suport en la seva creació. Gràcies a tots els patrons. Gràcies a tots els que han dedicat i dediquen tant de temps i esforç a fer que la Fundació Princesa de Girona creixi cada dia. Gràcies pel vostre compromís amb els joves i amb una terra, Catalunya, que des de sempre ocuparà un lloc especial al meu cor.